Afrodita o Diana, però també Apolo, són alguns dels noms que s'han projectat sobre aquesta peça d'origen romà que va ser trobada fa 100 anys a Empúries. Pensar si l'una o l'altra, si masculí o femení, a mi no em sembla tan estimulant com convidar a pensar que aquest bust encapsula dintre del marbre totes les possibilitats que nosaltres hi vulguem projectar. Realment identificar aquesta peça com Apolo o Afrodita és simplement dur a terme una projecció dels nostres cànons culturals pel que fa al gènere i intentar que aquestes idees nostres, que són epocals, coincideixin amb les d'un altre marc temporal i geogràfic com era l'antiga Roma. Quan anem a un museu i tenim un diàleg amb una peça, el que estem fent és fer-li un seguit de preguntes que pretenem que la peça ens respongui. Són com una mena d'oracle al qual nosaltres hi podem recórrer per a fer-hi les nostres interrogacions, per qüestionar algunes preguntes que ens preocupen des dels nostres temps i trobar respostes en altres contextos geogràfics o temporals. I això és el que em sembla més interessant de considerar el museu com una caixa d'eines. Realment, les peces en un museu no ens expliquen res que nosaltres no els hi estem preguntant. Aquesta peça encarna la masculinitat o la feminitat depenent des d'on la interroguem, perquè el gènere, en efecte, és també un mite. Cal entendre aleshores que el mite no és sinó un relat que, més que explicar un funcionament del món, el genera. Genera un ordre simbòlic i dona sentit a la realitat que ens envolta o a la realitat des de la qual s'ha generat aquell mite. En aquest sentit, recuperar el mite des de la pell de les pròpies dissidències, fer que el marbre balli des de la subversió, des d'aquelles fronteres polítiques que ens atreveixen i que ens ajuden a articular els nostres discursos de resistència, és un exercici molt útil per parlar des de la no literalitat. És freqüent que els discursos contranormatius o contrahegemònics se'ls exigeixi una forma de parlar directa, clara, concisa, però això també té les seves limitacions i crec que una de les formes per a subvertir aquest tipus de parla i de fer-la menys evident, més poètica, és recórrer al mite. Crec que hi ha tres eines prou útils per a aquest exercici de rescatar el mite des del cos contemporani, que són, per una banda, la metamorfosi, per l'altra, la generació d'utopies i per l'altra, la voluntat de refugi. Per una banda, la metamorfosi dona la possibilitat d'encarnar allò que anhelem ser, d'esdevenir un altre o múltiples altres en constant simbiosi que ens pretengui generar aliances amb corporalitats que a primeres ens resulten alienes. Per altra banda, la possibilitat de generar utopies dintre del marc del mite ens permet imaginar formes de vida alternatives, un procés que ja per si mateix actua com a motor d'una possible transformació i que en cap cas vull pensar com un procés d'aïllament de la nostra realitat, sinó més aviat d'una reconnexió profunda amb allò que som i amb allò que volem representar de nosaltres mateixes per fer una mena de selecció d'aquelles parts de la nostra somateca que volem exposar al món. I en tercer lloc, penso que el mite també pot servir com a refugi. Parlar des de fora és sovint un escut quan parlar des de nosaltres mateixes no és segur. Quan la nostra corporalitat no ens garanteix aquesta invulnerabilitat, parlar des d'un altre, des d'allò carnavalesc o des d'allò que no ens pertany, ens permet aquest distanciament que garanteix una certa seguretat. Amb això us convido a baixar aquests relats al cos, a integrar als vostres arxius corporals tots aquests mites que ens han estat envoltant i que realment generen el que som avui dia. Revisitar la indefinició d'estàtues com l'Apolo o l'Afrodita ens permet pensar en la possibilitat d'indefinir-nos més que de definir-nos, des d'aquella dimensió poètica que arrossega el cos i que arrossega la corporalitat.